Arcadi Oliveras va afirmar que la situació actual no és una crisi, sinó una estratègia. Va assegurar que el principal problema que tenim és la quantitat de persones que es troben a l'atur, unes 5.400.000 persones. Oliveras va proposar que una possible solució seria reduir les hores laborals i així entre treballadors podrien partir-se el temps que treballen. Primera cosa, l'atur contrari del que s'ha de fer davant d'una crisi. En un moment de crisi, ja ens ho va dir un economista prestigiós del segle XX que es deia Keynes. Si l'economia privada no funciona, és el carro de l'economia pública que l'ha de tirar endavant. Què han fet en aquest cas? Just el contrari. Davant d'una economia que no funciona privada, han tirat amb la pública? No, han retallat-la. Per què? Perquè, evidentment, ara ja no domina les teories del senyor Keynes. Ara domina les teories d'un senyor que es deia, perquè també és mort, Milton Friedman, i és el que va imposar això que coneixem amb el nom de neoliberalisme. Arcadi Oliveras va afirmar que el segon problema greu amb què ens trobem són les retallades. Va assegurar que davant d'una economia privada que no funciona han retallat en l'economia pública, pujant l'IVA i retallant en serveis públics. Oliveras va donar algunes dades com que Espanya té un frau fiscal d'uns 92 milions d'euros provocat pels grans empresaris del país i que el govern malgasta diners com els 52 milions d'euros diaris destinats a la despesa militar i la donació de 1.300 milions d'euros a la construcció d'un avió de combat europeu. Oliveras va assegurar que tots aquests milions d'euros podrien haver cobert totes les pensions que no s'han pagat. Ja deuen saber, aquesta petita porta oberta a l'esperança en el tema bancari es diu banca ètica. Atenció, es diu banca ètica, que no banca cívica, perquè com vostè sap, banca cívica és un engany. L'economista encara confia en petites esperances per sortir de la crisi, com deixar caure els bancs, reduir la despesa militar o mirar de ser coherents amb la nostra economia. Va assegurar que si les persones volen la independència de Catalunya, aquesta haurà de basar-se en una Catalunya solidària i protectora del medi ambient, ja que els recursos naturals s'estan esgotant i no es podran recuperar.